Cada vegada tenim més iniciatives que fomenten l'envelliment actiu, projectes engrescadors que sobretot estan farcits de valors per a la gent gran. Avui parlarem del Jardí de Contes, que segur que donarà molts bons fruits. Com ho tenim tot preparat, doncs comencem. Molt sovint descobrim projectes socials que fusionen estils molt diversos, propostes imaginatives amb objectius comuns. El Jardí de Contes és una iniciativa de treball transversal la idea és fer un taller de jardineria i hort conjuntament amb la pràctica de la lectura. Amb aquest projecte de barri s'aconsegueix fomentar la cultura, potenciar activitats a l'aire lliure com l'horta comunitària i promoure accions d'intercanvi intergeneracional. El Jardí de Contes, una experiència singular oberta a activitats plurals. I per parlar avui del Jardí de Contes ens acompanya a Noel Duque, que és el regidor de serveis socials de l'Ajuntament de Terrassa, la Montse Llobera, que és la directora de la Biblioteca Districta 2 d'aquí Terrassa, també, el Ramon Petit, que és responsable de l'Horta Urbà i també és educador social de Terrassa, i la senyora Miguela Ferrer, que la Miguela és doncs, usuària d'aquest cervell del Jardí de Contes, que segur que ens explicarà moltes de les seves experiències. Per començar, Noel, Jardí de Contes és un projecte i un programa de Jardí Hort, però d'on va sorgir La necesidad de crear aquel este proyecto. Bueno, este proyecto nació de la biblioteca del Distrito 2. En principio era un proyecto que se hacía conjuntamente entre la biblioteca y Gen gran el Servicio de Promoción a la gran Y bueno, es un proyecto que con el tiempo ha ido creciendo y se han ido abriendo puertas de forma natural hasta que ha integrado también a, a servicios sociales de la zona. De forma que es un proyecto que tiene a las personas en el centro, pero a muchos servicios del ayuntamiento alrededor. ¿no? Cosa que le da muchísimo valor, ¿no? porque significa que, que, bueno, que eh, somos capaces de articular recursos para que los proyectos sean más ricos y que no tengan lagunas. En este caso ha sido de forma natural todo. Empezó de una forma, eh, fue creciendo y, y según las demandas de la gente pues ha ido incorporando gente a hacer este proyecto más más potente. Eh, yo me lo encontré hecho, ¿no? Yo tengo que decirlo. Yo he llegado, este proyecto estaba en marcha y, por supuesto, son esos proyectos que a un regidor le tienen que gustar, porque es una ¿A forma... de y sí. para él, ¿no? Sí, sí, sí. De hecho, el tema de, de los huertos comunitarios es un tema que me ha interesado siempre. En mi antigua etapa como, como activista en una asociación... Mmm, teníamos un huerto comunitario, ¿no? Y el hecho de ver que, que cómo se genera cohesión en los barrios con estos proyectos y cómo se genera el trabajo intergeneracional, que es muy importante, ¿no? Porque hablamos de gente gran, pero en la biblioteca hay gente de todas las edades. Por lo tanto, como como regidor, bueno, Endavant. para adelante con estos proyectos y todo lo que sea necesario, lucharemos por ello. Claro. Lo importante es eso, que es eh servicios sociales, la promoción de gente gran y también doncs, aquesta pinzellada de cultura per això es treballa transversalment. Eh, on va sortir, Montse, la iniciativa aquesta? Perquè tu ja feia anys que li donaves voltes. Li donaves voltes hi havia la biblioteca aquest petit espai, aquest petit jardí. Què farem, què farem? D'on va sortir la teva idea per tirar-ho endavant? bueno, la idea va sortir perquè un dia, així, espontàniament, va sortir una tomaquera entremig de les rajoles del pati. Carai. Sí, sí, i va fer tres tomàquets i, i vam pensar, ostres, això, és que aquesta terra és bona. Mm -hmm. Després ens han dit que no, que la terra d'allà no és bona. Ara, ara, però... sí, sí. Però, bueno, va sortir d'això i va sortir d'aquells companys de la biblioteca. Mm -hmm. Sempre veiem aquell, aquell espai uh, inutilitzat. Era un espai bonic, amb, amb un pi molt gran. Vèiem, uh, home, doncs, si poguéssim enjardinar-lo i poguéssim aconseguir que, que donés fruit i que hi hagués plantes aromàtiques que hi haguessin fruites, que hi haguessin una mica d'or, doncs els infants que venen a la biblioteca podrien gaudir-ne i podríem explicar contes al pati. Bueno, Perquè la vostra idea ser inicial seria aprofitar aquest espai per, per plantar plantes, perquè sortin tomaqueres, i després aplicar-ho això amb comptes clàssics, no? Com el Patufet, per exemple. Bé, bueno, arrel de la pluja sí. d'idees aquesta, va sorgir un projecte, un projecte que el vam escriure, el vam en el projecte doncs, hi havia coses que s'han pogut realitzar i coses que no s'han pogut realitzar. Però el projecte bàsicament era enjardinar la zona del Sauló eh, fent participar els usuaris de la biblioteca. Ah. I primer es va proposar fer-ho amb gent jove, de manera que també hi hagués eh, un aprenentatge, que, que poguessin fer uns tallers, no va poder ser. I després, un bon dia, eh, bueno, se'ls va proposar... Eh, la, gent gran. la gent, gran, gent gran, sí. I, i sí, sí, s'hi sí, van afegir, ens van proporcionar un, un monitor, ens van subvencionar un monitor i vam fer, doncs, durant un tot un any, vam fer tota una sèrie de sessions on van participar. 20 I va sessions ser... en total van sí. ser? Primer eren 10, va funcionar també i diu 10 més. Mm. Vale. Noel, potser quins serien els objectius més principals d'aquest taller? Perquè clar, és important la gent gran, intergeneracional... Sí. Pues como hemos dicho, el hecho de, de hacer que diversas generaciones trabajen claro. juntas por un objetivo es, es algo muy positivo para una comunidad. ¿no? Eh, luego el hecho de, de sentirnos útiles, de, de ver que lo que hacemos da sus frutos, que somos capaces de, de transformar un espacio que antes era una especie de solar o, o un descampado, sí. convertirlo en algo que, que, que produce, ¿no? el hecho simplemente de tener que hacer una actividad ya a, a las personas nos hace sentir, sentir mejor ¿no? claro. y, y bueno los objetivos yo creo que con este tipo de proyectos nosotros podemos marcar cuatro no cuatro principales que pueden ser generar cohesión mantener a la gente activa empoderar a las personas mmm, hacer que los diferentes servicios o agentes del territorio eh trabajen de la mano pueden ser objetivos interesantes, pero luego se consiguen muchísimas más cosas de forma natural sin claro. que ni siquiera lo hayamos planificado, ¿no? Y esa es la grandeza de estos proyectos. Clara, como las plantes que naturalmente van creixent, surten els tomàquets, surten els pobrots y surten todas estas sí. iniciativas también. Ramon Tuts expert en, en hort urbà y sí. también doncs amor comunitari. Pero vares vegades sentim hort comunitari. Explica'ns primer a tot què és un hort comunitari. Bé, bueno, primer tot allò d'experts. Suposo, suposo Home, que ets, ets... Està, està vinculat en un projecte la categoria d'experts. És més Però hi ha molts experts. Eh? Ha molts. Però bé, bueno. uh, un hort comunitari, d'entrada, diverses diferenciacions. Sí. No? Un hort urbà, un hort urbà és que estigui dins del territori urbà i aquí poden haver-hi moltes, em poden dir social, en poden dir comunitari, en poden dir ara mateix hi ha una moguda brutal amb tot el tema dels horts i amb molts conceptes que s'estan casant, entre casant i diverses coses. Un hort comunitari des de la meva perspectiva, des de la perspectiva del projecte que neix, en aquest cas a Can Anglada, Serveis Socials de Can Anglada, és eh, amb persones amb, un, amb uns perfils concrets, en aquest cas amb uns perfils doncs, de, afectats per una crisi, afectats per una situació econòmica, afectats per, un, per diverses coses i vinculats a serveis socials, fer que del treball comunitari, del treball que es pot fer en conjunt, crear un, un, un espai on puguem anar aixecant entre tots un projecte que millora, bueno, que et dona un punt de referència, que et dona uh, una millora de l'autoestima personal, que et dona uh, bueno, molts objectius de, de superació de situacions. I nosaltres fonamentem el comunitari en aquest treball. El comunitari inicialment és en aquest treball i posteriorment, doncs, evidentment, som veïns del mateix barri i ja s'entrellacen, el comunitari va, més, a, va, va de dins a fora i de fora a dins de les parets del projecte que nosaltres estem tirant endavant aquí, aquí a Can Anglada. Com a art comunitari, molts models. El nostre es reafirma amb el treball comunitari. És un projecte que el fonamentem amb 20 parcel·les de gestió individual, però amb una obligació, diguem-ne, inicial del treball comú. Clar. Entre tots aixequem projecte. La responsabilitat de tots, no? Entre tots eh, ho podeu fer-ho. Aludim la paraula a usuari per passar la paraula participant. Uh -huh. I parlem de participants perquè han de crear, han de construir han de i han de participar del propi projecte, si no el concepte comunitari se'ns queda una mica més escapat. A partir d'aquí això són uns fonaments molt bàsics i a partir d'aquí doncs, nosaltres fonamentem el nostre projecte i aquí doncs, el treballem des de serveis socials i en direcció al propi territori. Com vas tu començar a participar dintre del Jardí de Comptes? Et va vindre a buscar? Com va funcionar? Com va ser el primer punt de vista primer punt d'arrencada. Mm. Uh, a part de que amb la Montse hi ha ja converses sovint, mm. perquè som veïns de feina i compartim un, un, un territori i a vegades un districte i a vegades moltes persones les podem estar compartint. L'inici del, del projecte n'estàvem assabentats i teníem algunes coses, però realment a l'arribar en aquest projecte o a l'arribar a, a formar sí. una mica part d'aquest projecte, Bé, a partir d'arrel d'aquest any ens venen a buscar, bueno, aquest curs, més que aquest any, ens venen a buscar per plantejar el tema del monitoratge, per plantejar el tema d'alguna... i comencem a parlar. I des de, des de l'Horta Comunitària Can Anglada plantegem que una bona opció, que a més a més va en línia de la que nosaltres estem treballant, promoció de la gent, millora de les possibilitats, i si és possible, arribar a, fins i tot a... Bueno, sortides laborals o prelaborals o de tot això, doncs, que nosaltres poguéssim vincular en aquest, o, ap o, o apostar, perquè una de les persones participants d'aquest projecte eh, bueno, fos Poyen el anar. monitor o fos el que porta els tallers o fos el que... que en aquest un, cas un és la Patricia, no? En aquest cas que és, que és la Patricia. De... La segona part que ens explicarà sí. la seva experiència mm -hmm. tant abans com ara del funcionament amb aquest. Mm -hmm. Abans, com deia Ramon, eh, no és usuària, sinó una participant d'Illusions uh -huh. per fomentar tot això. Uh -huh. Tenim la Miguel, Miguela, uh -huh. tu ets participant de l'Or, ja portes un temps, vas estar en aquelles sessions, no? Per, per què et vas engrescar a, amb, a plantar amb un Or? Bé, doncs, nosaltres anem ja fa anys al centre cívic a les xerres matinals, que ara ens ho porta la Consol, que és molt sí. maca, i ja fa un parell d'anys pues, ens va dir que, que anéssim a la biblioteca que passava això, bueno, pues va anar molta gent d'altres llocs, d'altres coses, de sí. gimnàs i allò, però no es va quedar, no es van quedar, però nosaltres ens vam quedar i continuem. I continua, i t'agrada, no, l'experiència aquesta? Molt clar, és molt maco. Sí, sí. Des, després també tindrem a la segona part, el públic que no he dit, són usuaris de, de la biblioteca, alguns mm. també estan als horts, sí. ens explicaran la seva, la seva experiència, sobretot el, el seu marit, perquè a vostès això. van a l'hort, tant vostè com el seu marit, el perfecte, eh? Que sí? Sí, però ell n'entén molt, d'això. Ell n'entén molt. Jo no. Bueno, ell, ell potser sembra, recull i vostè cuina. <coughs> Seria una, <coughs> una miqueta per aquí, oi? Seria una miqueta per aquí. Sí, sí. Vostè, vostè Miquela, valora que, que és important que la gent gran, l'envelliment actiu, es facin coses, no? Pues sí, clar. Millor que estar-se a casa veient la tele. Clar. Eh, vas fent alguna cosa i et mous i és molt maco. Bueno, pot estar veient la tele la nit dels savis, el programa aquest, ah, bo, que sí. també molt bé, el eh? sí. aquest sí, Això oi? sí, aquest això sí. sí. Anem vale. un moment al carrer, aviam què en pensa la gent, si els hi sortís l'oportunitat de, de fer un taller de jardineria or juntament amb tallers literaris. Sabem eh? què diuen? Jo molt bé, jardí i flors, això sempre es, es compren. Sí, a veure, la jardineria no es que m'entusiasme, me però bueno, la lectura sí. Jo penso que molt bé perquè bueno, la gent gran necessita omplir el seu temps. Bueno, em semblaria bé perquè la gent gran pues, tindria d'on entretenir-se, passar el rato. Jo no tengo mucho tiempo, la verdad, no tengo mucho tiempo, pero no sé, depende. Mm, si tingués temps, fantàstic. Tot el que sigui aprendre i la natura i tot això, fantàstic. El que passa que a temps, justets. No, no, no sabe gust. Hombre, está bien. Digo yo, ¿no? no sé, yo tampoco. Sabes que no haga ningún de esto ni nada, pero bueno. Bueno, me sonlaría bé. Inicialment me sonlaría bé, però vaja, desconec una mica tot això com va, eh. Pues me parecería muy bien, pero no yo no puedo. <laughs> Podría participar, para que tinc, tinc treball i és una mica complicat, pero bueno, si tingues temps lliure, sí. Muy bien. Jardinería y lectura. Muy bien. Cuando lo ponga ahí, me avisaí que voy. Pues ja la podem avisar aquesta senyora perquè ja funciona a la biblioteca del districte 2, que vagi cap allà i segur que que li agradarà. Noel, eh hem parlat una miqueta, però a qui va destinat? A la gent gran, a la gent del barri, a tothom? Bueno, eh va Aquest... destinat a tot el món, és un projecte obert, però claro, sempre quan fas un projecte en un determinado lloc, pues és més fàcil que acudar a la gent de la zona. Claro. Eh Está abierto a todo el mundo y, de hecho, bueno eh, aprovecho para decir que el día 21 de octubre se inaugura, la ¿no? ¿no? Eh, se hace una presentación y, y, bueno, lo ideal sería que participara gente de todas las edades, gente con cualquier tipo de situación. El hecho de que trabajemos conjuntamente el Departamento de Cultura, promoción de la gran y, y Servicios Sociales, hace que, que no estemos solo reduciendo el campo a, a un determinado tipo, tipo de, de gente. ¿no? Jo crec que el dia 21 ha de ser com una festa de, de, de presentació al, al districte, del, del taller, del, del pati de la biblioteca, de la biblioteca, de tots els serveis que Vull dir que Llavors sí que, que estarà bé que vingui tothom, amb les pares, amb les mares, amb els avis, la el gent Clar, gran. perquè l'important és el que dius tu, Montse, que no és tan sols, que allà és un projecte de la gent gran, sinó que és un projecte de ciutat, és un projecte de barri, és un projecte de biblioteca i és un projecte per fomentar a l'or, com, es, com a sembra i tot això, no, Montse? I fomentar la lectura. Fomentar la lectura. Nosaltres, el col·lectiu de gent gran, són usuaris de la biblioteca, per descomptat, però l'utilitzen poc. Comparat amb altres, amb altres franges d'edat, doncs l'utilitzen poc. Jo considero que a partir de 65 doncs, tenim unes estadístiques, perquè tots els tenim, i venen poc, i el seu ús és, és Mínim. Clar, mínim. Llegir el diari i algun préstec, però poquet. poquet. Aviam si podem fomentar Llavors, una mica més, eh? sí, es tracta doncs, de que aquesta activitat eh, els agradi i coneguin la biblioteca. O sigui, el fet d'entrar, ja, ja, ja molts es queden parats, oh, però si no hi havia entrat mai, no? I que es facin el carnet, que facin ús dels serveis, que sàpiguen que poden proposar activitats, perquè també estem oberts a que en proposin, i aquesta activitat de l'Hort, doncs, els hi permetrà també doncs, conèixer el fons de que tenim sobre horticultura, sobre jardineria i molts altres llibres que tenim que poden interessar-los. A tu t'interessa de cara a la biblioteca perquè la gent participi, també l'envelliment actiu, per poder llegir, per fer-se soci. Però, Ramon, el, el tema aquest de l'or, em sembla que la Miguel comentava que no sé si la terra és molt bona. A l'espai, més o menys, són uns 90 metres quadrats, aproximadament, no? Plantables sobre terra. Plantables, eh? plantables, sí. Uns... Però llavors, clar, tenim les condicions òptimes perquè surtin uns bons tomàquets, uns bons enciams, o, o falta una mica més de terra? Uh, això anirà determinant, suposo, que la gent que participi, la Patricia Clar. i més gent. D'entrada, l'experiència fins a aquest estiu, que portaven rodant una mica tot el tema de bueno, l'hort aquest, el bibliotec és que sí que ha donat tomàquets, sí que ha donat enciams, sí que ha donat... Totes les terres són millorables Clar. i... I, i i és més, totes les terres són gastables a partir de tot el que vas plantant, o sigui, el sol. El, el mateix sol es va gastant, gastant. Sí, sí. i a més a més has d'afegir i has d'anar cuidant i has d'anar curant, Clar. perquè un tomàquet treu un una, bueno, uns elements del terra que una mongeta els hiposa, que un, bueno, i tot això és un, bueno, és un joc amb amb el tema de de la cura del propi terra, sempre has d'anar afegint elements. mentre. Sempre no sé per, man per, per mantenir això. O sigui que partir d'una terra que no és molt bona, que ja ha donat una productivitat i que ja ha fet, ha fet créixer unes plantes, no és el pitjor dels escenaris. El pitjor dels escenaris Un seria que fos sí. herma, que haguessis de nodrir-la de zero, però en aquest cas no és el cas. Podria ser més bona, però el procés... És el que tenim i a partir d'aquí ja posem el, el procés el de millora està servit en el propi treball del propi terra. Ah. Depenent de què plantis, depenent de com abonis, depenent de tota una sèrie clar. de, de condicions. Miguel, aquest espai que comentàvem d'uns 90 metres quadrats, hi hauríem de posar una mica més de terra, no? Eh, què, què falta? O potser treuen ni posen de bona. Ah, clar. O, o fer, jo què sé, aquelles jardineres que tenen a molts terrats que fan tomàquets i fan de tot. Jo què sé. Clar. Però la terra és dolenta, aquell tros, eh? L'altre és més boneta. No és que sigui... Però bueno. Però aquest tros és molt dolentota perquè ha ja Portland. Allà a ja. Portland, clar, una mica de ciment. O ciment, sí. sí, clar. sí. Aquí és el que diu el Ramon, s'haurà d'anar veient i anar millorant. Sempre es pot millorar, però intentem que no empitjorem. Uh, Noel, per què justament es va decidir uh, aquest projecte implantal, mai més ben dit, justament a Can Anglà? Ja ho sabem, perquè la biblioteca tenia un espai, però també per una sèrie de, de temes socioambientals del barri, no? Bueno, eh, sí, bueno, eh, se sabe que Cananglada es, es un barrio con una realidad determinada, la, la población está un poco envejecida, eh, pero bueno, realmente este proyecto nace en el territorio, nace sí. de los agentes que trabajan en el territorio que responden a, a las demandas de la gente. Yo creo que es una forma muy... Muy buena de, de, de implantar proyectos, ya lo has dicho tú, porque, porque no es lo mismo generar algo y luego conseguir que la gente se interese que responder a un interés de la población. Y yo creo que en eso es muy importante el trabajo de, pues de los diferentes agentes que hay en, en Cananglada, ¿no? porque saben, saben lo que quiere la gente y ya vamos a, bueno, a tiros seguros. No podemos generar recursos que nadie va a utilizar, o que nadie necesita, o que nadie quiere. tenemos que responder a lo que pide la gente, para eso estamos, ¿no?, realmente. Clar. Lo d'això és que el barri de Can Anglada és un, és un barri que hi ha moltes entitats que col·laboren, que participen, i també, Ramon, és que hi ha un envelliment, ens sembla que barri on hi ha més envelliment, llavors aquest envelliment pot ser productiu, en el bon sentit, mm. doncs en aquest or, no? Mm, hauríem de veure els últims, però, bueno, les últimes vegades que m'hauríem... Jo he mogut en àrees estadístics, té un sí. nivell altíssim d'envelliment i de sobreenvelliment. Sobre, -envelliment, sobre -envelliment. O sigui, estem parlant de que probablement a Can Anglada moltes, eh, posaré, ho posaré el gènere sí. femení, però moltes senyores de, de 60 anys estan cuidant àvies de 90. És a dir, filles que cuiden a mares perquè estem parlant de una, una estructura d'envelliment i sobreenvelliment. Bueno, això és una realitat del territori. Serveis Socials treballa amb, amb, amb molta població de gran del propi territori, amb els seus treballadors socials i, i, bueno, i les seves treballadores socials i bueno, sí, sí que és veritat, és un barri envellit, eh, sobre envellit i llavors una altra gran franja de la població del barri també és de, provinent de la migració i provinent d'altres realitats. També és, també és cert que per contrast també és un barri amb molta joventut i jove però és una realitat, la realitat de l'envelliment del territori és, és a palès i també se li pot donar un seguit de respostes a Clar. tot això. Llavors, doncs, bueno, jo penso que impulsar projectes on, bueno, on, on hi ha ja caliu, on hi ha ambient, on hi ha circulació, aprofitant punts de referència del propi territori, com és la biblioteca, o com pot ser un centre cívic, o com pot ser diferents llocs, on ja hi ha, hi ha són referents naturals sí. que puguin ser correferents d'altres històries i, a més a més, sumat a un treball transversal és una bona oportunitat per la gent del propi territori i, en aquest cas, en concret, per la gent Va. gran, que bueno, la mobilitat també és... Clar, el tema de la, la comunitat també és important, si és el propi barri, eh, es coneixen els veïns, es coneixen els carrers, es coneix l'entorn, es coneix la biblioteca, i és com deia Noel, que és un treball transversal, que l'important és que, que no surt directament de l'Ajuntament, sinó que surt de la societat, des de com deia la Montse. No? Algun hàbit venia alguna vegada a dir, escolta'm, i aquest tros sí. aquí perquè no fem alguna cosa? I sí, què hem de sí, fer? sí. De fet, sí? no va ser només l'equip de la biblioteca, sinó una mica la pressió, del, del, la pressió. Dels, dels usuaris. No la pressió, perquè no era una pressió tal... Mm. tal però sí que ens ho deien. Per què no posem... Per què no planteu alguna cosa? Sí. Perquè, de fet, el, el pati, ara no ho veurem, però està, la biblioteca és tan gran com el pati. O sigui, sí. Tenim tota una vidriera, una finestral que dona al pati. I des de dintre es pot veure doncs, tot el que s'està fent al jardí. I, tu, I això és quan, molt bonic. Quan veus, després de la segona part parlarem, perquè aquest dimecres es va tornar a arrencar el curs aquest al taller. Mm -hmm. Tu quan veus que hi ha activitat allà, després d'estar allò trist, i ara comença amb activitat, que veig gent, que ve la Miguel amb els seus companys i comencen a a moure's que com et sents, com ho veus? Bé, a mi m'agrada. M'agrada, de fet la biblioteca no és un lloc, no és un temple de silenci, hi ha, hi ha molt moviment. Ja no som aquells magatzems de llibres sí. que hi ha moltes activitats, des del matí fins al vespre passa molt tipus de gent. A mi m'agrada, jo trobo que una biblioteca ha de ser això. Ha d'haver vida, no? Ha d'haver un... ha vida i ha d'haver-hi activitat. Ja I el silenci, i el silenci és, és, bueno, hi ha moments que hi ha silenci, però hi ha moments que no n'hi ha i no passa absolutament res. I no passa res. No. Doncs avui estem parlant del Jardí de Contes, fem una petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres. Direm al públic que perquè avui ens explicaran moltes coses molt interessants i segur que potser ens dona ganes d'anar a la biblioteca a llegir o, perquè no, plantar una tomaquera. Fem un breu instant i tornem a estar amb tots vosaltres. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans per ressorgir amb més força per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Tornem a estar amb tots vosaltres una altra vegada. El públic està animat, té ganes de parlar i té ganes de dir la seva, perquè quan es parla de la naturalesa, de jardí i l'envelliment actiu, doncs dona molt que sí. Avui tenim el públic de, de la biblioteca, gent que va a la biblioteca i també va a l'Hort. Patri, eh, benvinguda. Tu vas Gràcies. començar un projecte d'or comunitari i després ja has parlat, has anat a parar al jardí de contes. Però explica'm d'on va sortir la idea que vas començar a participar en el jardí Hort comunitari. Bueno, yo vengo de un huerto comunitario, del Huerto Comunitario de Caranglada, que lo está llevando el Ramón Patet. Uh -huh. Y bueno, yo he estado ahí dentro, trabajando con él, participando con diferentes compañeros, dos años. Dos años. Sí, al acabar de allí surgió la idea del jardín, hum, huerto, biblioteca, como sí. quieran llamarle, uh -huh. y surgió la idea de que se quería comenzar a trabajar con personas grandes y demás. Y bueno, me hicieron la invitación para poder participar. I aquests dos anys que vas estar eh, juntament amb el Ramon Petit, amb alor, plantant, collint, compartint, com ho valores? Excelente. Excellent. Excelente. Excelente. Fueron dos años de una experiencia nueva en la vida, eh, de circunstancias que hemos venido de circunstancias difíciles y al participar en el huerto comunitario ha sido una experiencia muy bonita muy bonita y si se podría repetir sería maravilloso. maravilloso. Sí, va ser una gran experiència, si es repetís seria maravilloso. Però a tu què et va portar? No és tan sols, penso, al el collir els tomàquets, els collir, per exemple, els pebrots, els enciams, sinó la relació entre els companys, no? I tant. Por ejemplo, somos 20 familias allí que vamos participando en el huerto. Y claro, la comunicación, el aportar una cosa u otra entre los compañeros es gratificante porque te edifica como persona y para poder seguir adelante. ¿no? Claro. Los compañeros han sido excelentes, han sido de comunicación muy abierta y trabajando juntos siempre. La claro, autoestima, las relaciones sociales, eso es importante. ¿A qué crees ¿A qué dimencias veo cómo al Jardín de Contas a la biblioteca? Seis personas van a asistir, ¿no? Sí. ¿Cómo van al primer día? Bueno, bien, eh, conociéndonos. Sí. y ha sido bueno, con la gente mayor, comunicándonos y ya bueno, con sus propias experiencias, aportando ideas, uh -huh. y bueno, a ver, la expectativa la tenemos, a ver cómo seguimos. Bueno, és qüestió d'anar regant, anar cultivant i segur que donarà molts, molts bons fruits. Anem a, anem a passar a, a la Consol, que ve de la promoció de gent gran. Li pots passar el micro, si Vale, Ella ve de la promoció de gent gran. Totes aquestes idees també van sortir de, de les converses, no?, de Can Anglada. Com va sorgir sí. tot això? Bé, la Montse ens va, ens va explicar el projecte que ella tenia amb el jardí i des del grup de converses, des del servei de promoció de gent gran, vam plantejar a la gent que ve al grup amb aquest projecte i si els interessava. I d'aquí doncs, va sortir un grupet de persones que són les que estan assistint, les que hi van, i que està molt engrescades, que van molt més dels dies que els hi toca i, i s'han engrescat molt amb el projecte. Mm. Quan dintre del grup aquest de converses, que ara ens explicaràs què és el grup de converses, mm. se li va proposar el tema de l'hort urbà, de, de compartir tot això, C com, quines impressions? Què van comentar la gent gran? El... Vam tenir la sort que en aquest grup hi havia molta gent que li agrada la, la jardineria. Mm -hmm. I pues, molts van dir que sí, que, que estaven disposats sí, a anar-hi, que hi participarien. Clar, jo suposo que dintre de, de la promoció de gent gran, quan promocioneu alguna cosa i la gent hi va, és un plaer, no, el Consol? Oh, i tant, és gratificant. Sí. sí. sí, més la gent gran i gent molt col·laboradora, molt compromesa, es mm, responsabilitzen molt de, de les coses que, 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 han, de fer. Dit que, que han bé. de fer. Sí. El, el grup de converses, explica'ns què és el grup de converses, que justament la setmana passada els vam tenir aquí. Mm. Aquest és un grup on dinamitzem des del Servei de Promoció de Gent Gran, doncs, propostes tractem, xerrem, de temes que ells ens proposen, però nosaltres també proposem temes, no només xerrem, sinó que també portem a vegades, doncs, fem xerrades, han vingut els bombers a explicar els riscos que hi ha a la llar, o també han vingut a, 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 a parlar-nos de com estalviar energia, diferents propostes. Anem també a visitar el patrimoni cultural de la ciutat, hem anat al Museu de la Ciència, hem anat a l'Escola Industrial, al, al Museu Tèxtil... No us avorriu, eh? No, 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 no. a veure, més tenen moltes això, ganes no? de fer moltes coses. El contrari d'avorrir-se és l'envelliment actiu i participatiu. Sí, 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 i després també tractem a vegades temes de memòria, d'autoestima... Nice. Molt bé, molt bé. A seguir, Consol. Un dels usuaris em sembla que és el... el aquí, el, el Perfecto. Sí, per, ui, Perfecto. perfecto. Si s'acosta al micro... S'acosta massa al micro, d'acord. Vale. Ah. Uh, tenim la Miquela, la seva senyora, que està a taula i vostè el tenim a públic. M'han dit que vostè és un don perfecte de la jardineria del huerto. Mentira. Mentira, mentira, no? No, no però vostè sí que s'ha plantar una tomaquera i una patatera. Hombre! Sí? Ara, aquest temps, què podem plantar? Perfecto. Pues mire, en ants he preparat unas cuantas avas para plantarlas para últims de este mes. Las avas. Avas. Ahora és el moment de les faves, sí. I haï plantat des però quatre cebolles, bueno, quatre cebolles, unas 30 de cebolles. Quatre cebolles són 30. 30, 30 de cebolles. Sí. Unes esquiroles. Perolas. I coliflores. Coliflors. Coliflor. Que necessiten aquestes plantes perquè donguin fruit? de lo que necesitan, no hay nada allí de nada nada. Lo que necesitan porque aquella tierra es malísima. Es malísima. Malísima. Aquella señora ya está riendo. Sí, la directora la biblioteca. Porque yo le tiro los Bueno, que necesitan es que que esta tierra, que no es que sea tan mala, sino que puede ser mejor. Puede ser mejor, ¿no? Hablando en castellano. Sí. Eh, cuando hicieron aquello no pensaban en estas cosas. Ah, claro. Vanse sí, a la acabó. biblioteca y ya está. Ahí está todo cortado. Claro. Bueno, però segur que que el Ramon Patí li donarà uns consells perquè puguin collir uns tomàquets ben macos. Bueno, i allí no l'he vist a este senyor. No sé, home, avui és el primer dia i no ha anat anar a la Patrícia. Ha anat la Patrícia i la Patrícia és el que us donarà. Això sí que la conocimos el otro Clar, día. Sí. Perquè ella sí que estarà, ella també va fer aquests dos anys de cursos amb el Ramon i segur que us podrà ajudar molt. Uh, perfecte, li podem passar el micro al Josep Maria, sisplau? Hombre. Josep Maria. Digues. Tu estàs al grup de converses. No, jo no estic al grup de converses. Bueno, jo sóc estàs... usuari de la biblioteca. I per què no t'apuntes al grup de converses, també, que està també bé? Perquè tinc, tenc... iniciatives. perquè tinc uns altres feines i no puc anar-hi. Hi ha si prioritats, no, no? Hi ha prioritats. Sí. Vale. Explica'm què, què és el que fas. Bueno, jo sóc voluntari, a part que sóc voluntari de Càritas, també sí. estic arreglat a la parròquia, fa, faig moltes coses, i, i a part d'això també sóc usuari de la, de la biblioteca. Jo el que trobo que la biblioteca, eh, a part de que anar, com deia la Montse, a llegir, jo crec que aquesta activitat nova que fan del, de l'hort, sí. jo això crec que no es passa incompatible amb la biblioteca, sinó que aquesta activitat nova, a la gent gran, d'una manera, aquells que tenen il·lusió de fer coses que poder no han pogut fer, d'una manera els fa realitzar més com a persones i d'aquesta manera, vull dir, participant en aquest hort, també se senten més útils. Jo crec que és una bona idea, el que passa que poder s'hauria de fomentar una mica més perquè hi participés molta més gent. Donar a conèixer més, comunicar Donar més. Donar a conèixer més. més, exacte. Però jo crec que, bueno, a banda de que els que vagin a treballar allà, a fer l'hort, la gent que vagi només a llegir a la biblioteca, tal com deia, pels finestrals, uh -huh. veure que l'hort allà farà paxoca. I dona I... vida, això. Eh? I dona vida. vida. Jo dóna crec que és molt interessant. Passa que poder s'hauria de fer una mica més de difusió perquè la gent gran hi pogués col·laborar més. Clar, per això, Josep Maria, estem dedicant a aquest programa. Avui doncs, estem parlant de, del Jardí de Comptes i per això dintre d'aquest programa sempre, com hem dit al principi, l'envelliment actiu i promocionar, donar a conèixer, com tu dius, perquè sí. és un projecte que tu el valores molt engrescador, no? Sí, jo l'any passat, quan la Montse ja em va parlar, inclús vam estar parlant, inclús l'any passat, eh, vam parlar jo i jo perquè a l'estiu era tancat i llavors tenim un problema de que les coses que hi havia, que podien créixer, que ho faríem. Llavors vam parlar una mica que podíem fer per anar a recollir-les que no es fessin malbé. Te'n recordes, Montse? Aquest any veig que aquest torna a funcionar, això vol dir que ha estat positiu aquest primer any i aquest, suposo que això ha de donar peu a que la cosa millori. Uh -huh. I si hem de posar una terra una mica més bona perquè el, els usuaris estiguin més contents, d'una manera tot això s'ha de facilitar perquè les persones que vulguin anar-hi també se, se, se sentin atretes per allò que els hi agrada i a més els fa sentir útils més persones i crec que això també és una manera de... de, de... De, veure, com diria, de un passar estímul. el dia a dia uh -huh. molt més bé, no? Més Vull bé. Dir, a més que tinguin una, una continuïtat, és a dir, com, com una mena de... D'estímul, de, és un estímul, d estímul no? per anar-hi a la biblioteca. Perquè de tant en tant, també, a part d'anar a regalar l'hort, també han de llegir algun llibre. Home, s'ha de regalament també, no? S'ha sí. de llegir, s'ha de... Patrícia, passa un moment al micro a la Patrícia. Estem comentant aquí al el, el perfecto. La Miquela deia que la terra no acaba d'estar prou bé, Al que ve una, A, que esta tierra la hemos de mejorar, o crees que nos hemos de esperar un mes? Hombre, todo el año siempre es posible que la tierra se vaya mejorando, ¿no? Agregando abonos y demás para que la tierra produzca. Porque, como, como se comentaba anteriormente, a medida que se va sembrando, la tierra se va quitando... Mm -hmm. Los nutrientes. Claro, entonces siempre hay que aportarle como para que cada año siga trabajando más. Claro. Molt bé. Anem cap a la taula perquè és important aquests nutrients, les plantes... Noel, tots aquests nutrients, totes aquestes plantes, tenim una col·laboració amb FUPAR, no? Sí. On surt tot aquest material? Sí, FUPAR, desde el primer momento, siempre ha estado dispuesto a... Bueno, és una empresa que, que ha colaborado con el proyecto i bueno, tenemos suerte porque nos aporta eso, nos aporta, pues, eh, las semillas, el compostaje y, bueno, en vital, no? Perquè és un gasto que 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 se el projecte i i perquè fupar sabe lo sabe lo que nos trae, no? Que toca. Son expertos en este àmbit. és important. És important doncs que aquest espai l'hem de condicionar, ha d'estar en condicions, però què aporta la jardineria Ramon la jardineria a l'hort, a la gent gran? I per què no? A tothom. Jo crec que a tothom. ser ah. bàsicament, sí. uh, ocupa temps ocupa espai, ocupa ment, marca uns punts, punts de referència, eh, uh, fa créixer, fa créixer... Veure créixer és una aportació brutal a nivell de, de que, bueno, veus el, el procés de que està creixent una planta... Pues al des del principi al final, no? Tu la, tu la plantes, la sembres, la fas créixer, hi ha tot això. Uh, en aquest cas, aquest, uh, aquest or no té un valor uh, ni productiu, i, uh, és un hort o la idea d'aquest projecte és un, no és una idea de, de treure que el consum d'aquest propi hort vagi a les cases de tots els participants, que ja seria el tancament per donar més valor. En aquest cas, fins ara ho havien repartit, uh, ho havien, bueno, repartit no, ho havien donat a una família amb problemes econòmics. Com o... funciona això, Montse? Explica'ns-ho. Uh, bueno, uh a la biblioteca hi venen famílies sí. que tenen problemes econòmics, això per descomptat, i ens ho expliquen i, i, bueno, i intentem doncs, fer-los suport, perquè altra cosa doncs, no podem fer, no? Però... I, de fet, el... teníem el mes d'agost que la biblioteca estava tancada sí. i vam dir què podem fer, més el mes d'agost és el mes que és produ... hi ha més producció, teníem cíndries, teníem melons, teníem cobres, no? s'ha de regar... Llavors es va, es va fer una instal·lació de rec automàtic que ens ho va pensionar a espais públics de l'Ajuntament. I es va establir un sistema de, de rec que s'iniria durant les quatre setmanes de l'agost i aniria un cop a la setmana. Aquell dia una persona de les biblioteques obriria la porta i aniria la gent gran que hi pogués anar a regar i a treure i a, i a mantenir-lo. I la persona beneficiària doncs, aniria també a recollir el producte. I aqu aquests productes es donen a algunes famílies necessitades. Era una sola família, una perquè família. de fet és com diu el Ramon, que tampoc produïa com per fer... Per tanta gent, no? Per tanta gent. No? Clar, per una família arribava, però no per més. Una, no per per una família de quatre membres, de fet. Una família de quatre membres. Uh, Miguela, jo suposo que ha de ser molt, molt gratificant poder plantar alguna cosa, cuidar, regar i després que surti el fruit, no, Miguela? Esclar, és molt maco. Els el, Bueno, el l'any passat que vostè va estar amb les sessions aquestes, què van collir, què van recollir? Doncs pues, hi havia pèsols, van haver pèsols pocs, faves també n'hi havia alguna, el que més va haver de tomàquet, això, Tomàquet, Molts sí. Molts tomàquets. Sí, va sortir més bé això, sí. El tomàquet, sí. Però bueno, suposo que aquest any anirà tot més bé, perquè ja la terra també està més bona ja. Ara una mica més. Bueno, ara ja, ja som una mica més, més optimistes. Ara la terra ja és una mica més bona. Bueno, I, a poc a poc. Aquell tros que dic, l'altre tros, no. No va enrere, va veure la... La Patrícia, la Patricia, no? Sí, sí. O sigui que tenim un tros que és més o menys bo i l'altre és menys bo. Ah, L'hem de cuidar una miqueta. Aviam si s'arregla. Si Ramon, en, en aquest terreny eh, què hi podem plantar? Podem plantar de tot o és més propici un tipus d'hort o de jardineria? En principi... Depèn de l'època, no? <laughs> la, que, la que tindrà la guerra aquí és la Patrícia. Però en principi de, no, només és una qüestió de depèn de l'època. Vull dir, a la que habilites l'hort i a la que tens la terra cuidada i i la tens bona anirà en funció de l'època de l'any i de les èpoques de plantació. Clar. Aquí tenen una part que és més floral eh, o una mica més eh, de jardineria o la volen conservar tota aquesta part. També hi ha alguna olivera i alguna cosa que s'està veient. Hi ha veient. plantes aromàtiques. Hi ha plantes ah, hi ha aromàtiques, aromàtiques i diverses sí, coses. I la combinació del que es pot plantar amb l'arbre és molt diversa. De dir, en aquest cas hi ha arbre, fins al moment no hi ha arbres, hi ha bueno, producte d'horta, i hi aromàtiques i alguna planta més. No? Vull dir alguna... Hi ha un tros una mica desendreçat ara mateix. Bueno, una mica, bueno, s'ha de Poder però plantar es pot plantar. És que tot, es va començar a i... dir no? Llavors, sí. bueno... Ara a l'hivern, principalment, doncs, amb producte d'hivern, o sigui, col, espinac, patata, ai, patata, perdó, col, uh, coliflor, broqui... Faves. Faves, pèsols creixement molt lent i a veure si això d'aquí 3, 4 5, mesos, 5 mesos es comença veu a, veure a veure alguna veiem. cosa que es pugui treure, vull dir, perquè el creixement d'hivern és un creixement lent. Eh? Més lent, sí. més lent. Llavors a l'estiu, doncs, bueno, entre temporades hi ha patates, aquí hi ha poc espai per fer patates, vull dir, però... <laughs> però, bueno... bueno ja. S'intentarà, s'intentarà. I, i, I de cara a l'estiu, doncs, tens tot el producte d'horta d'estiu, des de pebrots, tomàquets, eh, i es pot anar fent. Què passa? Bueno Una mica quan dissenyàvem una mica amb la Patricia el què, el com, és més, a vegades, potser més un mostratge, més un treballar diferents sí. coses, més, uh, fins i tot, uh, poder tendir uh, a l'horticultura decorativa en, entre... Jo no sóc ni jardiner, jo sóc sí. educació... Em dedico a l'educació social, sí, vull dir, sí, no sí. sóc un expert en matèria, ah. però de jugar molt més al mostratge, uh, alguna història d'experimentació, amb processos, doncs, de poder arribar a taules de cultiu per envair espais que no tenen terra. Clar, això que o veient, no? Cosa, coses, d'aquestes que estan per veure, o fins, tot i tot, o fins tot i tot això. plantació vertical, o sigui, jugar amb parets, jugar amb, o, bueno, amb experimentació. hi, ha, hi ha un ventall, Ramon, molt gran aquí, eh, de possibilitats. Clar. En un espai de 90 metres, quanta vida, quanta vida pot donar? Però jo penso que la millor vida que pot donar és les relacions, les relacions socials. Miguel, a part de cultivar, a part d'acollir, què, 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 què parleu, què comenteu entre tots allà, tots el grup? Pues és maco, les trobes. Eh, mira, la Maria Pere, el meu home va molt sovint. La Maria Pere va comprar i va a paper, la... però el dia que estem allà, doncs pues, parlem i és maco, et trobes I, i, allà. De què, què parleu, de què parleu, aviam? Ja? Pues de tot. De tot el que podeu. De tot el que podem. De, de les però, relacions. Però és maco. És maco, perquè clar, pues, a veure, ui, mira, mira, pues, aquesta com va bien, que va bien, que va bien, vale, vale. Ui, doncs pues, està, saps, avui demà. I bueno, mira, pues, i, i, i passes una estona bona, clar. Això és l'important. Sí. Montse, segur, i abans al principi deia que aquí tenim moltes idees, moltes activitats per poder fer. Alguna segur que tens en cap. explicans alguna. Aviam. Ara el que m'agradaria, a part de veure com evoluciona, ara ja hem vist un any, hem vist que, que podem fer hort, hem vist que podem fer aromàtiques. A mi m'agradaria molt que s'acabés fent uns espais on hi hagués protagonistes dels contes clàssics. Per exemple, si aconseguíssim tenir una col prou maca, sí. doncs podríem fer un patufet i tenir-lo allà, un patufet de por o un patufet fet de pastelina, no sé, ja ho veuríem. Tenim col·laboradors que ens ho podríem fer. I aquell patufet estaria allà i quan vinguessin els nens a les visites escolars podríem explicar el conte allà asseguts tots i els nens veurien el patufet. És una idea. Una el idea. pi, el pi enorme, aquell que tenim allà al mig del pati, doncs es podria fer un gegant, que estigués com agafat en el pi i podríem explicar el gegant del pi. I una mica, de fet, el projecte, quan el, ve, quan el vam pensar i el vam escriure, era això. Però clar, ja sabem tots que els projectes han de passar etapes. I... Han de passar etapes, no? I... Però ara estem, jo penso, en una bona, una bona etapa mm. i aquest espai, a part de la Patrícia i el grup que el pugui cuidar, també l'hem de cuidar des dels usuaris de la biblioteca, no? Perquè si el deixem obert, no sé quin us en faran. Com ho valores, això? El pati, eh, ara mateix no s'hi pot sortir, assí si pot sortir gent adulta a llegir. I activitats que fem de la biblioteca. Si fem oh. alguna algun taller, algun club de lectura i els els participants del club volen sortir al pati, se'ls deixa sortir. Però oh. ara mateix no no veiem prudent que s'hi pugui sortir a a, a, a utilitzar-lo com a pati. Ja, ja tenim la pensar. plaça, tenim la plaça oh. que és molt gran. I, i allà s'hi pot anar a jugar. No crec que, pugui, no es, no crec que arribi mai a poder-se fer això. Han de ser activitats controlades. Clar, activitats perquè... controlades i regulades. Sí, però bé, no passa res. No, no, i tant, sabent-ho. La biblioteca és un espai més de la biblioteca, de fet, hi ha gent que entra i surt per, per una part i entra per l'altra, que s'hi pot passejar. L'important d'això després, Noel, és que puguem fer aquest seguiment i una, una avaluació no? de tot plegat i dir, bueno, com ha anat, com ha funcionat, valorem entre tots, no? Bueno, a veces eh, no es tanto el desenlace del proyecto, sino, uh -huh. sino cómo ha funcionado pues, la trama, ¿no? el claro. desarrollo, lo, lo que ha generado. Sí que podemos medir, lo comentábamos, podemos medir eh, lo que se recoge, el número de personas que vienen, pero también la, la calidad, ¿no? el hecho de que, de que ven, si vienen cinco personas, pero están volcadas, están ilusionadas y de hecho este proyecto les ha cambiado la vida, eh, nos vamos a centrar en eso, ¿no? porque a veces el proyecto no es tanto la cantidad de cosas que pasen, sino que las cosas que pasen sean cosas de calidad, de que calidad, incidan en la calidad. gente, mejoren la vida de la gente. Yo creo que este proyecto eh, tiene eso, ¿no? que, que abre muchísimas puertas, eh, estábamos hablando de hacia dónde podría dirigirse, pero si hablamos de eso es porque hay un núcleo de gente con ganas de hacer cosas, con ilusión, y a partir de ahí yo creo que cualquier proyecto funciona. En este caso estamos con el tema del huerto y bueno, nos dirán los agentes si, si la gente está ilusionada y ya no es tanto cuánta gente venga, sino que la que venga esté contenta. Clar, La importancia de aquest projecte que no tingui una finalització, sinó al contrari que es pugui escampar a altres barris de la ciutat, ¿no? Claro, eh, de hecho lo han comentado en el público, ¿no? Cuando se hizo este, este, sí. esta biblioteca, este equipamiento, no se pensaba en que ahí fuera fuera un huerto. Claro. Pero no sé si eh, el momento, el momento en el que estamos, nos hace ser más creativos, eh, ser un poquito más imaginativos y un, una parcela de terreno en la que no iba a haber nada, ahora hay un huerto. Puede hay pasar huerto. en cualquier distrito, claro, esto claro, en cualquier claro, sitio. Claro. Clar, l'important d'avui que estem parlant del Jardí de Contes és barrejar, fusionar l'hort, el jardí, la, la biblioteca, les persones, gent gran, gent jove, de totes les edats que puguin fomentar tot això. Nosaltres sempre des d'aquí, d'aquest programa, sempre tenim un espai des d'aquesta nova temporada que es diu Proposem. Aviam què proposem aquesta setmana. Sí. Doncs sí, el Centre Cultural de Terrassa ens proposa uns solistes i primers ballarins del Kremlin i el Boixot de Moscou que interpreten la suite del Don Quixot i els clàssics del ballet del 17/24 a, a les 9 del vespre, forma part de la 32a temporada del BBVA Dansa del Centre Cultural. No es perdeu aquest espectacle que és vistós, atractiu, és un clàssic, però els clàssics els bons clàssics mai passen. El tenim repeteixo, el 24 d'octubre a les 9 del vespre. Tots els assistents que han vingut avui al públic han participat d'una bona estona, però a més a més vindran, aniran aquell dia a veure el ballet aquí. Jo ara només preguntar vos allà, quasi bé per acabar. Eh, és important a l'hort, és important la jardineria, però sobretot que l'envelliment actiu, no? que la gent gran estigui amb els joves, als barris, eh, participant a tot arreu, no? Sí, es importantísimo que, que bueno, eh, ya hay una tendencia a darle el valor que se merece, ¿no? A la gente mayor, eh, ya no solo a nivel económico, que están, estoy diciendo un tópico, ¿no? Sí. Pero están sosteniendo a muchísima gente, ¿no? Eh, aparte, todo lo que pueden aportar a la sociedad, eh, bueno, es, es inagotable. Por lo tanto, creo que tienen que estar en el centro de cualquier proyecto. Sí, sí. Ah, a la biblioteca también, a la Gengrani, a la ESTEA, i i, i vida, a leer revistas e Y Y Y nos dan mucha vida, más a más. dona vida. Sí, sí. sí. Ramon, tu, evidentment, com, com a espera a nivell social i tot això, sí, sí. Eh, eh, fa falta la gent gran, eh?, per, per tirar endavant. Bé, bueno, la gent... Bueno, en aquest cas, en el territori on estem, o fins i tot a la ciutat, eh, representa un gran volum de gent amb una sèrie de necessitats, amb una sèrie de, de demandes concretes i, i jo crec que no podem perdre un concepte de transmissió, un concepte d'experiència, un concepte de, de vital la gent gran pot aportar i a més a més, o sigui, per exemple, si hi hau vincles als horts, un concepte de creixement, jo crec que creixem tots més. Creixement personal uh, de tots. Creixement personal de tots si vinculem, bueno, si, si sumem trajectòries més llargues i més curtes. Més llargues uh, Miguel, el que és important, tu ja com... Em sembla que m'has dit que dintre poc faràs 18 anys, oi, Miguela? Sí. Faràs 18 anys, sí. Uh, que, que és important també els joves, els joves i la gent gran que participin. A tu t'agradaria no? que vinguessin els joves? Sí, clar. Sí. I hi ha nens ben macos, eh, també. Sí. Nens de 8 i 10 anys, que, que potser els més que a les persones grans. Clar. Però l'interessant és això, la gent gran, mm -hmm. joves, no tan joves, que tots us sí, ho sí, relacioneu, sí, no? Sí, sí, és maco això, molt és maco. maco, clar. Molt bé. Avui hem estat parlant del Jardí de Contes. La setmana que ve tindrem a la nit dels savis un tema totalment diferent. La pèrdua. La pèrdua d'un familiar, la pèrdua d'un amic, la pèrdua d'un veí. Com afrontar el dol, quins cervells podem tenir. La setmana que ve en parlarem aquí. Recordar que per venir a públic 93 788 33 33 a totes les xarxes socials i recordeu, tots els dies, tots els divendres a les 9 del vespre estarem amb vosaltres. Gràcies i us esperem la setmana vinent. la lectura i la jardineria, dues formes de cultivar-se.